No sona això, tu, aquest espantassuegrins. Ara. Bon any nou a tothom, feliç 2026, benvinguts a Videoviciats, gràcies per la raid, la Cimer, grande, gran la Cimer, bon any, moltíssimes gràcies per aquesta raid. No tornem al Nadal, és que saps què passa? Que aquest Nadal no he fet directes. Ni per Cap d'Any, ni per Nadal, ni per Reis, ni tenia una mica de ganes d'este espíritu navideño que no l'he tingut en ma vida, però bueno. Saps? El que sí que tinc esperit és de disfressar-me i de fer el ridícul. Llavors, pues, escolta, tenia aquí un munt de guirnaldes, de nadalenques. Mira, hi ha una espècie d'ampolla com de whisky, o què és d'això? Què és això? Blow Cheers, però això també es bufa? Per què serveix això, Isa? Tot això m'ho ha deixat la meva xicota aquí, però no sé per què sirve. Blow Cheers, Limited Edition, Brut. O sigui que sembla que sigui... Ah, cony! Que boníssim! S'unfla i es queda unflat i deu ser decoratiu. Hòstia, però s'ha unflat allò. Pim-pam! Bon any, Rob de Pixel! I benvingut, hola Jaime, bon any! Benvingudes i benvinguts a tots. Vigila què? Vigila que no sigui una bomba. Bueno, pues anem d'una mica tard, ja m'hagués esclatat els morros. Què és ja per aquí? Tot el cotillón de fantasia, eh? Jo, el barret aquest amb llumetes, què em dieu? Esto és fantasia total. No l'havia vist mai. Jo era del cotillón clàssic de tota la vida. Ah, mira, hi ha un nas de pallasso. No sé si em volen dir alguna cosa amb això. Hi ha unes altres ulleres que em diu New Year, New Year, New Year. Sembla el nom d'un joc de Kojima. New Year Solid. Badumps. Doncs ja estem aquí. Què tal? Espero que l'any hagi provat, que hagi començat també molt bé el 26. Està mutejat perquè estic dormint... estic mutejat perquè estàs dormint a la fa i estàs posant-la a dormir. Hola, Tània, hola, Espiral, hola a tothom. Quin munt de gent avui, només a començar. Que guai, que guai. Pues, bueno, després de tants dies sense fer directe, aquí tornem a estar, a Videoviciats. Ha sigut un final d'any una mica d'aquella manera, però esperem que aquest 2026 sigui guai per tothom. I vaig intentar jugar amb això posat. Crec que m'hi veig prou bé, si no, doncs ja me les acabaré traient. Però l'outfit, no podeu negar. Mira, això és un regal de... Això m'ho va cagar el tio... No, això m'ho van portar els Reis. Una dessuadora superxula. Això m'ho van cagar els Reis de casa de la Isa. Uai, m'ho van cagar els Reis. T'imagines els Reis cagant? Bueno, estaria guai donar-li cops de pal als Reis i que et caguessin regals. No estaria malament, tampoc. No estaria mal tirat. Vale, us acabo de llegir, pipiripipipi, Catalan Revenge, hola, què tal? En fi. Mal, doncs vinga, doncs anem a seguir amb el Kena Pont dels Esperits. No sé si ho han cagat. Bon any a tothom, bon any a tothom. Pues, saltem ja aquí a la pantalla Jordan. Ja tenim el joc preparat. El Kena, que ja ni me'n recordo per on anàvem ni què teníem que fer de tantes setmanes que fa que no faig directe. Però bueno. Hombre! Que tenim a la Tània i la seva subscripció de rigor. On tinc el mico? Aquí. Moltíssimes gràcies per la teva subscripció i molta sort el dia que s'acabi d'omplir la barra aquesta famosa de subscripcions. De fet, ara que hi penso, quan la Tània se subscriu sempre hi ha un altre que també ho fa. Que és el senyor Jordan. Senyor Jordan, moltes gràcies per aquests 41 mesos. Yupi, yuhu, yabadabadu. Ja, que curiós, a la barra de l'últim subscriptor sí apareix la Tània, o Espiral, en canvi el Jordan no apareix. Bueno, millor. Crec que mereix més estar l'Espiral allí que no pas jo. Que al cap i a la fi jo pues, no soc de sucre, no compta. La meva subscripció no compta. Ui, què és això? Un munt de bits? Doncs moltes gràcies, Isa, pels bits. Comencem l'any a tope. Moltíssimes gràcies! Yupi, yupi! Molt bé. Vale, vinga. Portem ja, com sempre, 10 minuts. Bueno, 10 minuts, tampoc és tant. Un segon, perquè amb aquest barret, els auriculars, m'està costant una mica posar-me'ls. No, a veure si me'ls col·loco de manera que no em molestin gaire. Vale, jo crec que aquí estan bé. Aquí estan bé, oi? A veure, un segon, deixeu-me veure el primer pla.
M'encanta. M'encanta. Vale, vinga, saltem a la pantalla de Jordan, fiquem el modo rendimiento i comencem. Hola, hola, vale, tornem a estar aquí. Bueno, no sé, ara a finals d'any va haver-hi uns dies que va ploure molt, si recordeu. Va ploure o què era? Pluja i neu, sí, exacte. I aquí al poble van haver-hi com pujades i baixades de tensió. El PC de la ISA pensàvem que s'havia espatllat i al final el vaig portar a reparar perquè no arrencava i al final el tio de la botiga el va enxufar i se li va encendre la primera. O sigui, realment no s'havia espatllat, per sort, i si no vam tindre ni que pagar diners ni res. El vam tornar a portar cap aquí. Ara ja em reconeix el mando, ja em reconeix la càmera. Bueno, pot ser que d'aquestes pujades i baixades de tensió que va haver-hi, com que jo no havia engegat gairebé el PC perquè no l'he fet servir durant aquests dies, doncs potser s'havia quedat una mica gilipolla o algun procés a mitges o alguna cosa rara, i ara al fer directe s'ha quedat, bueno, ha fet l'imbècil. Què faré? Aprofitaré la intro del panel obert directe i faré un tall amb el DaVinci aquest, que ja li tinc una mica el rotllo pillat, i l'ajuntarem aquest directe i ja està. I al YouTube pues, s'anotarà un petit tall i ja està, i pista, i ho arreglarem, vale? Vale, pues ja estem aquí al Kena, Pont dels Esperits. Ja no podíem començar l'any sense problemes, això és així. Fiquem el modo rendimiento, se'm sent bé, es veu tot bé, todo bien, ¿verdad? Parteneres? Pues vinga, anem a jugar. Clico aquí. Vinga, continuar. Vale, en principi, de moment està funcionant tot. Toquem ferro. Tot bé, no? Perfecte. Gràcies, Tània. Vale, ui, ja ni me'n recordava que teníem un tratjo nou. Oh, mira quin munt de bitxitos. La música està molt alta, no? Està tot bé, no? Els àudios jo crec que està tot bé, perquè no he tocat res. Jo sí que me la baixaré una mica, perquè si no cridaré massa. Vale, així ja... Guai. Vale, el amor de Adira. La missió oberta que tenim és l'amor de Adira. Millores... Potser un pel alta la música, sí. Pues està com l'última vegada. També és veritat que quan jugo al Blasphemous se sent d'una manera i quan jugo a aquest se sent una mica una altra. Vinga, ho baixem una mica. Pam. A veure si així et sembla millor. Bueno, ara ja ho he tocat, Tània. Ara ja és igual. A veure, que ho escoltaré jo també. Sí, jo crec que així està bé. Potser sí que estava una mica... Potser sí que estava així que estava una mica alta. El que sí que se sent molt bé ara és el micro, veritat? Des que ho vaig tocar, el micro va millorar molt la cosa. Vale, aquí hi havia un cofre d'aquells que era una prova. Hosti, és que clar, fa tants dies. Entenc que ho vam intentar i no eren prou poderosos, oi? Com que no ho recordo, ho tornarem a intentar. 8 enemics... On són? Però si no hi ha ningú. Hòstia! Ah, no, mira. Ah, doncs no em sona haver fet aquesta prova, Ah! He llançat els rots perquè distreguin en aquell. Aquest té una cosa d'aquella de...
que ho té al darrere del braç. Si li pogués tirar el roig una altra vegada... Hòstia, vaya pinya. Mira, ara. Ai! Ui, ui. Estic a punt de palmar. Merda! M'ha matat. Ai, era l'últim que quedava. L'he cagat. Va, falta una mica de... I pues no em sona haver fet aquest cofre. No em sona en absolut. O sigui que... El tornarem a intentar. Aquí tenia aquest d'això per curar-me, però bueno. Veniu o no veniu? Hòstia, pensava que no em tocava. M'he de desfer primer dels petits. Joder. Joder. Estic fent penjón que abans. Merda, ensenya'm el braç. Joder. Vaig a curar-me. Ah, no, això no era per curar-se? Hòstia, em pensava que sí. Toma, contra. Ara sí que t'he pillat. Passa que estic fumut. Tio, per què no me'l senyala? En sèrio? Però estava clicant perquè... Joder. En fi, tornem-hi. Tornem-hi perquè és factible. Tu ja no molestes. Ah, mira, si amb 4 fletxes cauen. Si li pico el cap, amb 4 fletxes cauen. Merda, m'he quedat sense... Li ha pegat al seu company. Senyala-la mal. Ara. Joder. Ah, ell també fa contres. Joder. Tio, en sèrio no l'he tocat al braç? Joder. Pega fora aquest,
puta merda. Ah, que no sóc mort. Pensava que era mort. Ara sí. Hòstia, encara que em cobreixi amb l'escut, la travessa. És poderós, aquest paio. Però el puc guanyar, el puc guanyar. També són molts dies sense jugar i estic una mica rovellat. Aquests ja no són un problema. Si els hi pico el cap, els hi trec un munt de vida. Vinga, tu i jo. Tu i jo, amic. Va, vine. En sèrio, tio? En sèrio no li he tocat, tio? Joder, és que... tio, l'he tocat. Ara. Mora't ja, hòstia. Bueno. Mira, un barret pel roig. O per mi, no sé. No, pel roig. Barret de vaquero. Vale, ja ni me'n recordo de com es feien les coses, A veure, aquí... Bueno, haurem d'anar fent. Bien... Aquest ja el vam obrir, no? S'entén? Sí. Sí, què? Que vam arribar aquí, me'n recordo que vam arribar... Mira, vam comprar els barrets. 2, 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 2... Mira, 1 i 2. Va, què? Vale. Ai, de dinosaurio només n'havíem comprat un. Hem de comprar un altre. Ah, vale, perquè només es pot comprar un. Hi ha alguns que només es poden comprar una vegada, 2 vegades, una... Quan diu vendido ja no el pots tornar a comprar. Ok. Val. Clar, aquí... Vale, ja sé. Hem de col·locar una estàtua com aquesta, no? Jo crec. Hem de buscar alguna cosa... Hem de buscar alguna cosa que els roig col·loquin aquí. Aquí no podem passar. Mira, als roig li podem dir... Anem a buscar allò. Vale, és el que necessitem. Però com podem entrar? Vale, ja ho veig. Amunt. Perfecte, ja som dintre. Vale, aquí hi ha això. Mira, menjar pels rots. Podeu cruspir. Rots, pets i rots.
Aquí dintre s'ha de poder entrar, sí. El que no sé és com. Bueno, de moment, anem a dir-li als rots que moguin això. Can you move that for me? Sí, són molt bonicos. Right there. Vinga, agafeu això i poseu aquí. Brrr. Ai, com era? Mover objeto, aquí. Vinga. A trabajar, pequeños esclavos. Pling. I ara ja... Suposo que ara podrem entrar. Vale, aquí pregarem una mica. Ja com se col·loquen. Se col·loquen, estratègicament per quedar lo més cookies possibles. Vale, a veure aquí si hi ha alguna cosa... M'encanta com se van col·locant doncs, els mobles, els gerros... abrir? Ah, vale, hòstia, ni m'havia fixat. Vinga. I el sorollet que fan. Vale, aquí hi ha l'habitació aquella que dèiem abans. Perfecte. Ja podeu moure això, sisplau. Petits esclaus. Vale, doncs això ja ho hem fet. Anem a seguir per aquí mateix, per aquí darrere. Que bonic que és el joc, les coses com són. O sigui, el joc en si és sota cavall i rei, no? No arrisca. Me recorda una mica quan jugaves, recordeu quan vaig jugar al Star Wars, el Jedi Fallen Order, que era un joc, bueno, doncs això, sota cavall i rei, que no arriscava en res, però el que ho feia bé, jo m'ho vaig passar bé, a mi em va agradar, i a més gràficament també em va semblar molt xulo. Doncs aquest joc m'està donant la mateixa sensació. Puc entendre que hi hagi gent que digui no me diu res, ho puc entendre, però a mi m'agrada, m'entreté i a més visualment me sembla un espectacle. Em sembla una pel·li de Pixar, o sigui, és superxulo. Si això li sumes que els combats estan bé, el plataformeu està bé, els puzzles estan bé... A mi ja m'agraden aquest tipus de jocs. Ara, no diria que és una obra d'art ni... però a mi m'agrada. A mi és el típic joc que quan el vaig veure anunciat vaig fer així, dic, aquest joc m'interessa i he de dir que l'estic disfrutant. També és veritat que a mi m'agraden molt els Zelda, m'agraden molt aquest tipus de jocs d'aventura i a molta gent no els agraden. Però a gustos colores només faltaria. I per veure'l també està guai, no? També és com una petita, doncs això, com una pel·li d'animació. Ui, com m'empeny la corrent, no puc nedar. No puc anar cap allí, la corrent m'empeny. Ah, bueno, calla, que sí que puc, sí que puc. És que aquí m'ha semblat veure... Se pot entrar o no? És que si us fixeu hi ha com un passadís, però no puc entrar. No sé si és que no es pot perquè no es pot, o si he de fer alguna cosa per poder entrar. Té pinta que no, no? Vale, pues res. No hi ha un botó d'anar ràpid, Estic tocant tots els botons. La música del joc també m'agrada, ambienta molt bé. Hi ha molt de farmeo en aquesta nova zona. Mengeu, mengeu! Que s'ho mereixeu! Mira aquest amb el barret de gatito. És boníssim. O de cèrvol també. Vale, puc... Per aquí no puc pujar enlloc, no? Pel que veig. No. Hem de seguir nedant. Perquè des de l'aigua no es pot saltar cap a... Des d'aquí l'aigua no puc saltar.
I no es pot bussejar tampoc. No puc anar per sota l'aigua. Vale. Ok. A veure, anem un moment aquí sota el pont, a veure si hi ha alguna cosa amagada. No sembla. Vale. Vaig una mica perdut, això sí que és veritat que el joc a vegades em perdo una mica. Que no sé si és més culpa meva que del joc, també us ho dic. Segurament sigui... T'acabes aprenent els camins. Segurament sigui una mica més culpa meva que del propi joc, No crec que el disseny de nivells estigui malament. Vale, des d'aquí no es pot entrar. Per aquí tampoc. Clar, no s'enfila, no s'agafa els bordes. Llavors no veig per on podem entrar aquí. Com no sigui per sota... A veure, per aquí, per sota l'aigua? No. Per aquí no... Potser saltant des d'allí, no crec, però vaig a mirar. Però veieu, és que és molt bonic el joc. Inclús quan les parts així més tètriques, més fosques, també mola molt. Val, segurament serà passant per aquí, però ens hem de carregar primer tota la merda aquesta. Perquè... Bueno, calla, potser, de veure? No arribes. No s'arriba. Vale, vinga, anem a seguir investigant. Mira. Vale, això és la típica planta que ens cura. I això és una esplanada molt gran. Efectivament, i sí, m'ho imaginava que hi hauria algun monstre. És com una salamandra, no? Puto bitxo s'amaga cada vegada que m'acosto. Vale, m'imagino que abans de que s'amagui li tinc que tirar el rot. Merda. Perquè si no el tio no pararà d'invocar bitxos. És com una espècie de mag. Ara. Ai, merda, ja el tenia. Li queda una hòstia. Li tiraré una fletxa. A tomar por culo. Encara surt gent. Ah, mira, no, veieu? En el moment que mates el jefe supremo, la resta de la gent no he tingut que fer ni servir, no he tingut que utilitzar ni la flor curadora. Vale, perfecte. Vull que agafeu la cosa aquesta i que la poseu aquí.
Vale, aquí hi ha feina a fer. Començarem per aquí baix. Cony, a vegades costa una mica, manegar el bitxo aquest. Per aquí no sembla que hi hagi res, no? Vale. Vaig a pujar allí dalt. No, per aquí no, m'he perdut. Cap aquí, a la dreta. Cap aquí i cap aquí, exacte. Ah, s'ha quedat aquest. Què passa aquí? Hi ha algú aquí? Vale, tinc que destruir això d'aquí, suposo. Vale. Vale, aquí hi ha una altra flor d'aquelles. És veritat, ara podíem fer no sé què amb les pedres, en recordeu? El que no me'n recordo, lanzar bomba, això era, no? Lanzar bomba. I què passava amb les bombes? Ah, això, hòstia, ja no me'n recordava d'aquesta merda. Vale, ara... I això... Ara podem destruir això d'aquí, no? Ok. Llavors, tornem-hi. I aquí també, tornem-hi. Ah, no, només, és veritat, només ho podies fer una vegada, una bomba a la vegada. No em dóna temps, s'acaba el temps. Ho he de fer des d'aquí dalt, millor. Vale, i des d'aquí, exacte, ja podem anar a la casa aquella. Iuhu! Perfecte. Veus, aquest... No, jo m'he recordat al veure les pedres, Tània. Mira, en tenim una altra. Veus, aquestes coses així en plan Zelda, no inventen res, però és que a mi m'agraden, tu, jo les gaudeixo. M'està agafant una mica de virujillo, vaig a tapar. Vale. Són coses que m'agraden, no sé, les gaudeixo. Sé que no... Però bueno, és que innovar dins del món dels videojocs tampoc és tan fàcil. La gent a vegades diuen, és que és más de lo mismo, ja dic, però és com quasi qualsevol videojoc. Llavors, hombre, mentre el que ho faci, encara que sigui una mica recurrent i no inventin res, ho facin bé, que les mecàniques estiguin polides, que sigui divertit, entretingut, i a més, si li sumem que visualment és superbonic, musicalment també m'agrada, la història doncs, no està mal, ja, torno a dir, m'agrada aquest joc. I pel que em va costar, ni te cuento, que em va costar 4 xavos a les rebaixes de Steam. Em va costar baratíssim, ara no me'n recordo, però no sé si van ser 10 euros o... És que inclús 50 els hagués pagat. Sí, no els hagués pagat, però els val. Els val perfectament. Vale. Hi havia unes altres pedres que no les hem fet servir, que són aquestes d'aquí. Anem a veure per què serveixen. Més que els altres Warriors. Quins Warriors? Té molta història i coses a fer, sí, sí. Ah, vale, estàs parlant del Hyrule Warriors, que està xulo a l'últim, no? Bueno, pensa que el primer no era canònic. En canvi, l'Era del Cataclismo sí era canònic, però es veu que no acaba de resoldre bé el guió del Breath of the Wild. Entenc pel que m'estàs dient que aquest acompanya millor el guió del Tears of the Kingdom, no?
Coño. No sé què s'ha de... No sé què s'ha de fer aquí. A mi jo me tinc que pujar amb una d'aquestes pedres i anar cap a dalt conjuntament. Hòstia! Clar, que si no li disparo explota. Ah, mira, ja ha pujat, ja. Ah, vale. A veure... No, però estan com tancades les flors. Suposo que és des d'aquí dalt. No, no... No sé què fer. A veure, em quedaré pujat amb aquesta pedra, a veure si... No, no. És que a més es veu molt clar que aquesta és per pujar aquí i d'aquí... Ah, mira, ara. I per què abans no? I d'aquí cap allí... Vale, vale, ja ho he vist, ja ho he vist. Potser fins que no t'hi acostes la flor no s'obre. Això està guai, que el Lihue Warriors, pues això, encara que no sigui de la saga Zelda, sigui canònic, encara que no sigui un Zelda com a tal, això és guai. Vale, i d'aquí... El amor de Dira. Ah, mira, era això. Això era la missió principal. Doncs mira, no ho sabia. Perfecte. I aquí podem meditar, no? O no? Què és això, pues? Ah, mira. Els hem fet tots? Sí, no? Perfecte. Això és tot Coloc total. Sí, és una copiada dels Coloc que t'hi cagues. Però, bueno, m'agrada. I mireu, és que és molt bonic el joc. Realment, és més bonic que els Zelda. O sigui, té un millor... No més bonic, perquè més bonic, això no seria la definició, però té millors gràfics. Molts millors gràfics. I està fet per un estudi petit. També és veritat que està pensat per jugar-lo a la Play 5, al PC, i els Zelda pues, està pensat per jugar-los en una Switch. No és lo mismo, òbviament. Si salto de tan amunt me mato, és veritat, oi? Crec recordar que sí. Per si de cas... Vale, estan massa lluny aquestes pedres. És que em vol sonar que si saltava de tan amunt me matava. Com em feia mal. Són aquestes altres pedres. Ah, exacte. Vale. Vale, allí hi ha com una flor vermella gran... La boirina així per sobre de... Ah, mira, la noia aquella, la que tenim que salvar, no? O no, aquesta és la que ens està ajudant ara. There's a relic here. These rocks look like they're part of a larger structure. This is our ox. He helped us shape the land. We have to help him. I don't know how he could possibly be functioning after all this time, but we can't leave him like this. Try clearing the other areas of corruption in the fields. I think they're connected. The other areas of corruption are still feeding this central heart. It won't be open until they're cleared.
Ok. The roots from the tower have grown out of control. They've destroyed the foundations of the structure that once stood here. You can probably use pieces of the rubble to reach the base of the tower. Anem a veure, doncs. Des d'aquí arribarem, no sé. Ah, vale, aquí hi ha un salt intermig i ara sí. Vale, perfecte. Aquesta senyora, escolta, com s'ho fa per pujar tan ràpid? There are deep marks on the ground that converge at this point. Adira must have torn apart whole structures to make this tower. Ah, aquí ja devíem estar, perquè aquest pot està buit. Sí, no? Sí, d'aquí és on vam començar, pot ser. Ah, no recordo, clar, és que em recorda tant, saps? Ara, vaig a mirar per aquí, primer. A mi aquí no em sona haver estat. Dos. Suposo que té que haver-hi algun monolit més. Vale. No, aquells dos estan activats. Però no sé si n'hi ha algun més per aquí. Ah, mital, aquí. Pim pam pum. Ja, he tingut sort, l'he vist ràpid. Que a vegades tens tot davant dels morros i no es veu. Val, vaig a mirar un moment allí. Mira, que és un lloc per meditar? Sí, perfecte. Mira, quin lloc més maco per fer la meditació. Val, anem cap avall, no? A veure que no hi hagi res per aquí. Sí, mira. Menjar pels pets i rots. Rots, pets i rots. Vinga. A veure cap a on ens porta això. Des d'aquí dalt no ens matarem?
coño. Está guay lo de las bombas. Toma contra. Toma contra, ¿qué te ha parecido? ¿Qué te ha parecido? Bicho inmundo, muérasemele, muéraseme. I am powerful. A la one, a la two y a la free. Perfecta, a la primera, tú. Super chachihuachi. Mira, un rot. Rot. Rip. Cony, cap aquí baix es pot anar? Ah. Vale, per aquí. Vale, vale, vale. I aquesta porta? Clar, fins allí no arribaré d'un salt. Ah, vale, però hi ha pedrolos. Hi ha pedrolos màgics. Sí, clar, però estan allí. Estan allí. Vale, ho he fet a distància. No sé si era així com s'havia de fer o si me... Suposo que sí, perquè no veig una altra manera de que s'obrís aquella porta. La cosa és que per aquí com va? És que no veig per on passar, Ah, calla, s'ha obert aquesta porta. Vale, segur, llavors sí. No he trencat el joc, se tenia que fer així. Vale, ara és el pont aquell. Això hauria de fer vindre el bitxo, vale, després. Pensava que no em donaria temps, però sí. Preguem al senyor. Ok.
Vale, aquí hem de saltar allí i enfilar-nos. Arribarem o què? Sí, no? Que no hi ha una altra manera. I tenim hambre, Ravero, moltes gràcies per la sub. I bon any, què tal? Sí, anem una mica tard. Ha sigut una mica complicat aquest Nadal, entre festes i coses. No he pogut fer directes, avui és el primer directe de l'any. D'aquí aquest meravellós outfit que porto. Però bueno. Feliç any, Ravero. Tinc coses a explicar, lo de la Xbox se'm va complicar molt. Just em va arribar ahir. Hòstia. Bueno, si t'ha arribat, t'ha arribat. En quin sentit se't va complicar? Que tindria que haver arribat abans, vols dir? No puc pujar aquí dalt, no? No, no em deix. Vale, a veure... Val. Encara en queda una. Merda. Ah, no l'havia vist. Arribo? No m'arriba la ona expansiva. Bé, no passa res. Perquè si disparo? Sí, disparant ja era suficient. Ja està, perfecte. A veure, que et llegeixi. Amic Ravero. M'havia d'arribar un dia jo seguint com un nen petit el camió de l'Amazon per al mapa de l'app. Això ho hem fet tots alguna vegada. Passa per davant de casa 2 cops i no m'entrega res i veig donant voltes pel poble. Ve l'endemà i entrega i en lloc d'una Xbox em trobo amb una frigidora d'aire que val 10 cops menys. Què em dius ara? Demano devolució i la vaig tornar a... I la vaig tornar a comprar i fins aquest fin de no havia estoc. Joder. Fins avui no m'han tornat la pasta. Bueno, almenys s'ha acabat tot bé. I acabo de comprar per 41 euros el Xenoblade 3 presentat per Wallapop per l'Espanya. Molt bé. Jo encara estic acabant el primer Xenoblade. Però és que aquest Nadal he jugat poc, la veritat. I quan he tingut alguna estona li he fotut el Balatro i poca cosa, perquè així de partides ràpides i poca cosa més. Estic pensant, no he jugat ni a la recreativa ni a res retro ni... No, és que no he jugat molt poc aquest Nadal. Penseu que jo el Nadal a la feina és quan més feina tinc. Treballo tots els dies, arribo super cansat, amb poques ganes ni de jugar, ja no te digo de fer directes. I per altres circumstàncies, no, és que he jugat poquíssim aquest final d'any. O sigui, la gent al Nadal, no? És l'època de l'any en la que potser juga més, perquè està més a casa, o a l'estiu, no? Són les dues èpoques potser a les vacances d'estiu. Jo mai, ni a les vacances d'estiu, que sí que jugo però no més especialment que la resta de l'any, i al Nadal és que tinc temps però el que no tinc és ganes, perquè arribo tan esgotat de la... On vas? Arribo tan esgotat de la feina i treballo tants dies que l'últim que tinc ganes és de fotre'm una partida. Llavors, ja dic, no he jugat a res. Més enllà del Balatro o alguna partida suelta, estic pensant... No, a res en absolut. Bueno, i una mica el primer Xenoblade Chronicles, una mica. Però has jugat poc pels teus estàndards. Bueno, per veure si has fet altres coses. Has platinejat el Tsushima, el Ghost of Tsushima, molt bé. Ah, el de Messenger, meravellós joc, me va encantar. Messenger el vaig jugar de sortida, jo. Me'l vaig comprar de sortida. I després ara me'l vaig tornar a comprar per Switch. Per mira, per col·leccionisme. I per si me'l vull tornar a passar. És curiós, el Messenger el tinc 3 vegades, igual que el Narita Boy.
perquè tant el Messenger com el Narita Boy els vaig comprar de sortida a Steam, després els van regalar a la Epic Store, tots dos, i després tots dos me'ls vaig comprar per Switch. És dels pocs casos que tenint un joc en digital l'he tornat a comprar per Switch. I ahir vas començar el Shadow of the Tomb Raider. O sigui, jugablement per mi és el millor dels tres, però el guió és un despropòsit. El guió és una autèntica... és una merda de guió. És una autèntica comèdia d'aventures, que dèiem, no?, els d'Eurogamer. O sigui, el guió és molt dolent. Provoques la fi del món d'una manera super absurda. Bueno, és al principi del joc, no t'estic fent cap spoiler. Ara, jugablement està molt bé, gràficament és espectacular. Per mi, de la trilogia de Tomb Raider nova, sí, no, de la fi del món és una mica random, per no dir una autèntica bajanada. Sí, però dels tres, el que més m'agrada a mi és el Rise of the Tomb Raider. Crec que és el més complet. Però el Shadow està molt bé. Està molt bé, també. També el vaig gaudir molt. I almenys el meu PC amb Ray Tracing i tota la mandanga és espectacular, visualment és molt, molt guapo. Després es fa una mica cansino, missions les secundàries i tot, però el poblat aquell ja veuràs quan arribis, i el guió és una mica d'aquella manera, però bueno. Al final els videojocs, si tenen bon guió, millor. Ai, merda! que li he dit a l'ascensor que marxi. Si tenen bon guió, millor. Però al final jo no és el que li demano a un videojoc. Jo a un videojoc li demano que sigui divertit. Si a més té un bon guió, pues oli en un llum, miel sobre hojuelas, no? Estàs ja al poblat, no? Per mi va ser una mica conyazo, però una mica, tampoc m'ha semblar... Pot trencar una mica el ritme i tal, però bueno. El que també té bona pinta és el nou remake aquest que faran. S'ha de dir que a mi la saga Tomb Raider sempre m'ha agradat. Tot i que hi ha alguns que no estan a l'alçada, no? Però són antics. Però dels moderns podria dir que estan tots guais. I el primer i el segon, i el tercer, de Play U, per entendre'ns. Tot i que jo el primer el tinc per Sega Saturn, que de fet és el primer lloc on va sortir. Durant uns mesos va ser exclusiu de Sega Saturn. I després ja va sortir per PC, per Play U, i clar, com que a Play U és on ho va petar, i a PC també va funcionar bé, millor que Saturn, doncs ja els altres van sortir. Jo, el primer, no t'ho perdis, el primer el tinc per Saturn i el segon el tinc a PC. Tot i que ja no el puc jugar perquè necessitaria un PC antic, cosa que no tinc. Però bueno, el joc encara el tinc. On s'ha fotut el bitxo? M'estan disparant i no veig qui ni on. Mira, aquí està. Coño! Ja està, aquest era l'últim. Perfecte. No els vas poder jugar al seu dia? Ah, que curiós. Doncs mira que van ser jocs que van funcionar molt bé. Bueno, tu ets bastant més jovenet que jo. Tot i que la Play 1 la vas tindre, no? O sigui, al seu dia, encara que fossis un nen. Ah, tu vas tindre la Nintendo 64. Ok. Doncs mira, no sé per què no els van treure per Nintendo 64, perquè si en algú la Nintendo 64 era bona, era amb gràfics 3D. Sí que és veritat que l'anti-aliasing era molt merdós i té coses molt dolentes la Nintendo 64 en temes tècnics. Però jo crec que un Tomb Raider a la Nintendo 64 hagués lluït, pels cànons de la Nintendo 64 hagués lluït molt bé. Bueno, ja sabem que Sony va fer moltes coses per tindre exclusivitats.
Hòstia, doncs Final Fantasy VII a 15 eurets no és un joc excessivament car, però a 15 eurets avui en dia no el trobes. Això també és veritat. Saps que l'he començat 30.000 vegades i no m'enganxa, tio, el Final Fantasy VII? Tampoc és que sigui excessivament fan de la saga Final Fantasy. El 10 és el meu favorit perquè el vaig jugar de sortida a la Play 2 i em va agradar el guió, i em va agradar la premissa, i no sé, perquè me transporta una mica també el factor nostàlgia. Me falta per jugar el 9, que sé que m'agradarà. Si el vaig començar i el poc que vaig veure em va agradar. El 8 el trobo massa edgy, massa... No és el meu rotllo, però no l'he jugat, no el puc criticar. El 3 sí me'l vaig passar, el de Nintendo DS, el remake, que me'l va deixar precisament la Tània. Bueno, bé, un joc de la seva època, al final no deixava de ser un joc de NES. Pues el remake de DS gràficament era millor, però al final era pues això, un joc de NES. I tampoc li podies demanar que fos Ciudadano Kane. No sé què he de fer des d'aquí dalt. Quin més he jugat? I el 15, que no em va agradar gens. Ni el combat, ni la càmera, ni el guió. I això que em vaig tragar els OVAs, les pel·lis, vaig jugar els DLCs, vaig jugar la versió Royal, vull dir, la completa. Hòstia, tio, em va semblar un penyazo. La gent, oh, com mola, és una root party amb un grup de col·leguis, no sé què. No vaig empatitzar amb cap d'ells. Amb l'únic que vaig empatitzar va ser amb l'Ingnis, una mica, que era l'únic que tenia una mica de cara i ulls. Bueno, el dels ulls, no vull dir res per no fer spoilers, però bueno, els que heu jugat al joc ja sabreu a què em refereixo amb el tema dels ulls. És l'únic que em va caure una mica bé, però la resta els hagués ofegat en un riu el primer dia, no em va dir res. Sí que estava guai la idea, però a mi no em va enganxar. I després el combat era soso, sense pràcticament màgia. La càmera era atroz, la càmera del joc era horrible. No sé, el mapejat estava buit. Per quan arribes a una ciutat guapíssima, aquella que era tipus Venècia, en 10 minuts te pateixes les missions d'aquella ciutat i ja està, i marxes d'allí. Dius, però per què he vingut? Per un puesto guapo que hi ha, i pràcticament no hi havia res a fer. El DLC una mica, i no sé, em va decepcionar molt. El Final Fantasy XV em va semblar un joc que es nota que va tindre molts problemes de desenvolupament i que es va allargar massa i ho arrossegava. I que per entendre bé el guió tinguessis que veure les pel·lis. No sé, ho sento, però a mi no em va agradar gens. El Final Fantasy X2 també el vaig jugar a l'època i el vaig deixar a mitges, tampoc m'ha agradat gens. No sé, no m'han agradat massa mai. M'agraden, els JRPGs, però el Final Fantasy, doncs no... I el 7, ja et dic, l'he començat diverses vegades, l'original, i no m'enganxa. No, li reconec els mèrits, mai diria que és un mal joc, perquè no ho és, però a mi no m'enganxa, no em diu res. Hòstia, és que no puc tirar dos bombes. Si estan activades aquestes plataformes, ja no puc activar les altres. Llavors no entenc. I a més, cap a on va? És que no va cap enlloc. Aquest puzzle no l'acabo de veure. No l'acabo de pillar. O sigui... Jo crec que primer són aquestes pedres. Vale, he de pujar. Aquí per nassos me diu que dispari aquí. I hi ha com unes escales. Vale, ja he arribat. I ara d'aquí... Ara d'aquí què? És que no veig. On he d'anar? No. No sé. No acabo de veure aquest puzzle. Jo també tinc molt poca cosa de Play 1. M'agradaria tindre el Metal Gear, no el tinc. Tinc el 2 i el 3 a Play 2, però el primer no el tinc. I m'agradaria tindre'l al PAL Espanya, a més, perquè el doblatge és collonut. Sí que el vaig jugar a l'època, però a casa d'un col·lega, a casa del Tomàs. I vam flipar, ens va volar el coco. Ens va volar el coco. El GTA 1 i el 2 els vaig jugar a PC. El Tekken... no, però tinc el Soul Blade.
Els Tekken no els tinc de Play 1. Tinc el Soul Blade. I ja està, però bueno, vaig jugar molt, El Driver vaig jugar a l'època. Quin més vaig jugar a l'època? El Apes Odyssey també el vaig jugar a casa del meu amic Tomàs. El Tobal número 1, un joc de lluita dissenyat per Akira Toriyama, els personatges. També em va agradar molt. Només es movia a 60 frames, que això a l'època era una rara avis, no era habitual. Amb una màquina de 32 bits, que un joc funcionés a 60 frames. Quin més vaig jugar a l'època? Quin més vaig jugar? Tampoc tants, però els Tekken... Clar, i a més el que us deia, el jugava quan... el FIFA, el rumbo al Mundial, no? El FIFA el 98, me sembla que era. També el vaig jugar bastant a casa dels col·legues. L'ISS, també el vaig jugar bastant a l'època, a la Play 1. I estic pensant, no gaires més, Tobal està bé, a més té un sistema de combat molt peculiar i tenia un modo història molt guapo. Tenia un modo història que era com un joc de rol, amb dungeons... Estava molt bé, Estava molt bé. No estava a l'alçada potser per competir amb un... mira, un altre que li vaig fotre molta canya al seu moment, amb el Frank i la Tània en un local que teníem, el Bloody Roar. I el Siphon Filter, també. I el Tobal, ja et dic, no estava potser a l'alçada dels grans jocs de lluita, no? Com el Bloody Roar, o el Tekken, o el Soul Blade, però estava molt bé, de veritat que estava molt bé. Siphon Filter també era molt bon joc. També vaig jugar molt al Die Hard Arcade, que eren 3 jocs en un. El Die Hard, d'aquella també, el meu anglès de Burgos. El Die Hard Arcade, no? Que estava inspirat amb les 3 pel·lícules de la jungla de cristal. Estava també per Saturn, però jo la versió que vaig jugar va ser la de Play. De fet la tinc, me la van regalar. Passa que el CD està, que sembla que l'hagi atropellat un camió. Ni l'he provat. Però el tinc. El Die Hard. Però estava guai, perquè era un joc de pistola. Coño, vaya trampa, m'acabo de menjar. El primer joc era una acció en tercera persona, el segon era un joc de pistola, i el tercer era tipus Driver amb el taxi. Estava molt guapo, el Die Hard Trilogy aquest. No l'Arcade, Trilogy es deia, em sembla. L'Arcade era el de Sega Saturn, que era exclusiu de Sega. El Dynamite Deca, diguéssim. Que aquest també el vaig jugar a l'època. Jo vaig tindre molts col·legues amb Sega Saturn. De fet, a l'època, la consola que menys vaig jugar va ser la Nintendo 64, que només tinc un col·lega que la va tindre, el Tomàs. Que el Tomàs les va tindre les 3. La Play, la Saturn i la Nintendo 64. El tio tenia les 3, el cabron. I tot i així vaig jugar molt poc a la Nintendo 64. I ja està, estic intentant pensar en més jocs de Play 1 que jugués a l'època, però no em ve cap més al cap. Que bueno, Déu-n'hi-do el que he dit, però... No em ve més... Allí dalt tinc que poder pujar d'alguna manera. Vale, des d'aquí. Vinga, un altre... Anava a dir Còloc, un altre... Rot. Bloody Roar, que sí que ens van fotre unes bones viciades. Jo el que vull és comprar per tercera, de fet quarta vegada, el Final Fantasy VIII. Sé que molta gent el defensa, És que estèticament, o sigui, gràficament em sembla molt guapo, amb els personatges estilitzats i tota la mandanga. Sé que la gent el defensa, diuen que no és tan dolent, que el guió està bé, però, tio, no sé, hi ha alguna en ell que no... Però no el puc criticar, ho reconec, no l'he jugat. El que sí vaig començar i vaig dir, vale, aquest joc me'l vull passar, és el 9, que per molta gent és el millor, perquè té un concepte més... un transforms més filosòfic, i parla de la vida i la mort, estèticament me sembla superbonic, té molt d'humor,
Llavors el 9 sí que és un joc que més aviat que tard em vull passar. I al 16 li tinc curiositat. Que sigui un hack and slash, jo sóc molt fan dels hack and slash, dels Bayonetta, dels Devil May Cry, d'aquest tipus de jocs me flipen, i Final Fantasy XVI, que sigui un hack and slash, és el que farà que segurament me l'acabi pillant i l'acabi jugant. Tu com un nen petit, només és que no era gens habitual que una persona tingués les 3 consoles. Jo he tingut algun col·lega que ha tingut més d'una consola. Per exemple, el meu col·lega Zapatito va tindre la Play 1 i la Dreamcast alhora. I també va tindre la Mega Drive i la Super Nintendo alhora, que tampoc era gens habitual. Joder. He de matar el puto mag. Si no mato el mag... Fill de puta, no et curis. Joder. Clar, quan s'estigui a punt de curar, li tinc que tirar els rots. Bueno, estic mort. Ja he començat molt malament. A mi el Final Fantasy VIII em va petar el cap amb la música. Bueno, la música del Final Fantasy, això sí que ho tenen tots. Tots. El Uematsu és el compositor. Sí, el Yoshitaka Amano és el dissenyador, no? Ara no recordo el productor. I l'Uematsu era el compositor. Ei! I s'està dient molt que probablement facin un remake de Chrono Trigger. Si el fan amb el motor aquest de gràfic d'ara de 2D HD, o sigui 2D 3D, com se digui, 2D HD, no? Es diu el nou motor aquest. El motor gràfic aquest amb els que estan fent els Dragon Quest, l'Octopath Traveler i el Triangle Strategy i tots aquests. Hòstia, a mi em tenen amb els diners allí primer, dia 1. M'encanta Chrono Trigger, veus? Chrono Trigger sí que em sembla un juegarral. No l'has jugat mai? Hòstia, juga l'original, revero. En sèrio, sí, Tània. Hi ha un dels 3... O sigui, aquí es van ajuntar com una espècie de Dream Team. Un era el productor dels Final Fantasy, que no me'n recordo ara del nom. L'altre, Akira Toriyama. I l'altre, si no recordo malament, el Uematsu, el Live Alive, exacte, també. Sí, bueno, però tenen aquest rotllete, per molt que es veguin diferent. Pues... Bueno, a l'època es va juntar un Dream Team d'aquests 3 pàjaros i van fer un joc que és, ja et dic, juga la versió de Super Nintendo o la de Nintendo DS, que és la mateixa. I flipa, tio. És un joc que, si et poses a l'època en què va sortir, si ho van fer també, en tot, musicalment, estèticament, el guió, el carisma dels personatges, la quantitat de finals que té en funció del que facis... És que és brutal. La Tània el té, el Prime... Ai, el Prime... Sí, això, el Prime 4, i la veritat és que llueix molt bé, La gent ha dit que no està a l'alçada del primer Prime o del segon, però... És que això tampoc era fàcil que fos així. Jo, mentre sigui entretingut i em faci sentir que estic en un Metroid, m'adon per satisfet. Però bueno, jo és que ja no tinc Switch 2 i vist amb lo de la crisi de la RAM i tal, entenc que trigaré molt a tindre-la, perquè quan pugin de preu És que, saps què passarà? Que ara començaran a pujar de preu les consoles en comptes de baixar. Que això ja ha passat a aquesta generació, a mi em sembla una vergonya. Si que una Play 5 a dia d'avui sigui més cara que quan va sortir, no té cap ni peus. Llavors a mi que no comptin. No m'hi trobaran. I jo ara no em vull comprar una Switch 2. Ni vull ni puc. No puc, però no vull. Tinc moltes despeses molt més importants. I amb el backlog que tinc de jocs per passar-me... I també fa 2 anys que em vull renovar el PC i al final, amb la puta merda de la crisi de la RAM i tal, res. Amb aquest tiro milles durant molt de temps. I de fet ara han tret uns drivers, han tret el DLSS 4.5, que les RTX 2000 també el poden fer anar. I jo tinc una 2070 Super i això, hòstia, amb això m'han fet un home. Perquè podré beneficiar-me de... De fet, hòstia, no he pensat a mirar-ho, soc gilipolles. Potser aquest joc
ja ho podria haver activat. Me generarà més frames amb intel·ligència artificial i millor rendiment i polles en vinagre d'aquestes. O sigui que de puta mare. Òbviament seria millor tindre una RTX 4000 o una 5000, però si amb la 2070 Super puc continuar tirant una temporada més, ni tan mal. De moment puc jugar a tots els jocs actuals. Aquest el tinc en ultra. Sí que és veritat que rasca una mica, de tant en tant. També és veritat que rasca perquè estic fent directe. El processador que tinc doncs, tampoc seria el més potent del món, però ni tan mal, tu. No em queixo en absolut de com jugo amb el meu PC. I la Switch 2, ja dic, ara mateix, inclús amb aquelles bones ofertes que van sortir d'AliExpress que costava 300 i pico euros, vaig estar tentat, però vaig dir no. No, tinc prioritats. On anàveu tan de pressa? Què ha sigut aquest sorollet? Ah, mira, un logro. Un assoliment. Coño. Mala punteria que tinc. Vinga, tots morts. See that over there? Vale, aixequeu això i no sé, on ho hem de posar? Aquí, no? Right there. Ah, vale, però això és per poder pujar a algun puesto. No ho veig. A veure. Ah, vale, és massa alt. I aquest és més petit, vale. Vale, vull que ho poseu. No, però fins aquí dalt no pugen els tios. No. Pues... Vale, potser el que he de fer és baixar això cap a baix. M'estranyaria, però. No, tampoc es pot. No sé, potser hi ha algú darrere. A veure, m'ho veu? A veure, potser està tapant... No està tapant res. I és massa alt, no m'hi puc pujar. Vale, pugeu-lo... Vale, ja sé què fer. Poseu-lo aquí. Vale, i ara aquest... Poseu-lo aquí. Clar, la cosa és, el mouran estant jo a sobre? Right there. Sí, no? Vale, sí. Era això. La. Molt bé, no? L'oferta d'AliExpress brutal, eh? A veure si... I s'han tornat a repetir, alguna vegada? Les ofertes aquestes? Però ja dic, jo... Ara mateix no. No. I em toca una mica la pena, perquè sóc molt nintendero i m'agrada molt i tot el que tu vulguis, però... No, tinc una història amb la hipoteca que resoldre i tinc despeses, tinc coses a fer aquí a casa que a mi són més importants. I per sort, ja com us deia, tinc la primera Switch que encara l'estic gaudint molt, tinc molts jocs per passar-me encara de la primera Switch i després tinc el PC que també m'està donant... De fet vaig invertir una miqueta en arreglar-lo, ara no fa tant,
No paren de sortir d'aquí, vale. Coño, su puta madre. Vale, d'aquí ja no sortien més. Tu i jo. Toma contra... pasta. Hòstia, un jefe. Ah, que hijo de puta, que m'ha agafat. I he fallat. No, en sèrio m'ha agafat? Per què? Ara, cony, per què no li puc tirar els rocs? Vinga. Vaig agafar vida, Sé que hi havia vida per aquí. Ah, ja l'he agafat. L'he agafat abans sense voler. Espera, aquí n'hi ha més. Tampoc? Doncs només li he tret la meitat de vida. Ara! En sèrio no hi havia vida per aquí, tio? Jo em pensava que sí. Nah, estic mort. Vaig intentar-ho igualment, però... Jo al final si compro jocs i acumulo també dic que és per quan vinguin vaques flaques, sí, bueno, però mai arriben. Cal ser adult i prioritzar. Sí, això sí. O sigui, jo tinc 100 jocs presentats a la prestatgeria, és un beneit problema, però perquè sé, i m'ha passat que en algun punt no compraré, jugaré dur. Bueno, jo ja et dic que a mi no m'ha... A aquest punt porto jugant videojocs des que tinc ús de raó, no he arribat mai a aquest punt. Però bueno, si t'has arribat a patar tots els jocs de 360, ja és... ja, enhorabona. Jo no he arribat... Bueno, sí, els de l'època, clar, si jo quan vaig tindre la Saturn quan era jovenet, doncs tots els jocs de Saturn que vaig tindre a l'època, si no tots, doncs me'ls devia acabar tots. Però clar, quants jocs eren? 10? 12? És que clar, no... són números molt diferents, no... Merda. He fet voltareta. Vale, aquí ja no sortiran més bitxos.
Joder, que malament. Bueno, almenys ara crec que tinc un parell de flors per curar-me. M'ho he esquivat, tio, no me jodas. Ha sigut lent. Oh, ja m'ha matat! Ah, no. De nou ma vida perquè... fatal. Fatal he començat. Que fill de puta, com m'ha pillat. Fill de puta, com m'ha pillat. Si el pillo així per l'esquena, així en plan Dark Souls, sembla que li puc fer bastant de mal. Ja ets meu! Puta! Realment, al moment que el pilles pel cantó i per l'esquena, com si fos un Souls, no era tan difícil de matar. Vale. Quan portem? 1 hora i mitja. Passa que és veritat que se mata... Tu no estaves al principi del directe, Ravero, que no has dit res del meu meravellós outfit, però bueno. O si ho has dit no ho he llegit. Però quan he començat el directe m'ha patat. Llavors he tingut que tornar a començar des del principi. Però bueno, que després faré servir un programa d'edició d'aquests per unir els dos directes i faré un vídeo i el pujaré a YouTube i ja està. I llavors, clar, portava ja... Jo a les 11 hauria d'acabar. Sí, ho deixarem aquí, perquè a més és guai perquè és just després de matar un boss. I llavors, bien. Així deixem el directe tancat, com ha de ser. Sí, perquè demà vaig de matí i el directe realment l'he començat a les 9. Bueno, pues... content de tornar-vos a veure per aquí. Al final sí, al final és, la partida és un pretext per parlar amb altres, sí. Sí, a mi també em passa, Sí, perquè al final podria jugar offline i ja està. De fet, jugo més offline que en directe. Però m'agrada molt parlar. I amb tu, per exemple, Ravero, que ets un apassionat dels videojocs com jo, sempre és guai. Sempre és guai parlar. I bueno, Frank i la Tània, que són amics meus de tota la vida, la Isa, la gent que es passa, que encara que no els conegui molt, doncs, tothom és d'agrair sempre, no?, que passin per aquí. Però bueno, sempre és veritat que hi ha gent amb la que tens més afinitat, pel que sigui, i t'ho passes molt bé. A més, agraït per la teva subscripció, a veure si teniu sort d'una vegada... Bueno, tu ja et va tocar, Ravero, tu ja et va tocar. La pobra Tània és la que porta més, és la nostra subscriptora més antiga, si no contem els propis videoviciats, Jaime, jo mateix i el Joe. I... Per això. A veure si arriba i li toca d'una vegada a la Tània, que s'ho mereix. Que està aquí, mes a mes, amb su Prime. Li va tocar una vegada una samarreta, s'ha de dir. També teníeu ganes de veure'm en directe? Bueno, doncs me n'alegra, veus? Que és guai. Al final
Òbviament, un sempre diu, jo m'és igual. No, m'és igual, no. Un quan fa directes és perquè vol que la gent els vegi. I quan més millor. Però també us diré, quan més millor tampoc. Jo, mentre els que em veguin sigui gent que m'acau bé i que m'agrada parlar amb ells, m'és igual que en siguem 3. Sí, si fossin més millor, tindria més sentit, tindríem més diners, podríem fer millors regals, òbviament, no enganyem a ningú. Però no és la premissa principal. La premissa principal és fer amics. Sí, ara et toca a tu, Tània. Xerrar de videojocs i descobrir videojocs també, que hi ha hagut vegades que hem portat jocs per aquí que no coneixíeu i que sempre és guai, sempre és guai. Ui, perdó, a veure, vinga. Vale, pues anem a veure si hi ha algú que li puguem fer una raidecita. Ui, espera, perdoneu. Vale. Mira que mona, la Kena, amb els seus pets i rots. Estic movent la càmera amb el ratolí. Quines vistes, guaita, quines vistes. Mira aquest, quina pamela que porta. I aquest amb el cap de pinya, el cap de bolet. És molt catxondo, realment. Vale. El Chuslord, vale, sí, fa molt de temps que no li faig raid. Doncs vinga, anem a fer-li la raidecita. No t'has de disculpar de res, Isa. No, només faltaria, i menys si estaves fent el sopar. Però encara que no l'estiguessis fent, no has de disculpar-te. Això dic jo, què tenim avui per sopar? Chuslord. En Chuslord. Bon col·leccionista, en Chuslord, sobretot de Play. Vaig tindre la sort de gaudir amb ell quan d'alguns programes del podcast 5 minuts més. I bona gent. Vale, doncs crec que ho he escrit bé, no? A veure, un segon. Bastonets de mozzarella, patates al forn i enciam. Mira, veus que bé? Olé. Amb l'Aissa tot el que fa sempre és bo. Inclús quan no té ganes de cuinar i posa el primer que troba, és boníssim. I quan té ganes de cuinar i s'ho curra, millor encara. Vale, la X és amb X majúscula i la L també, per si de cas ho posaré, ben posat. Xus. En Xus Lord, el senyor Xus. Vale. Molt bé, doncs l'ho dit. No sé si el Jou demà ja tornarà a fer directes. Esperem que sí, i si no, doncs ja més aviat que t'avisarà per Twitter o per X o com collons es digui la plataforma, que ell sí que la fa servir molt. Que estic molt content de tornar-vos a veure, que tingueu un molt bon principi de 2026 i amb un servidor ens veiem dimecres amb el Blasfem, amb el... com era? No sé què de mitjanit, no. Ara no recordo quin títol li vaig posar. Bueno, és igual, amb el DLC de Blasphem per fer el final, del Blasphemous per fer el final bo. Final bo. Que passeu bona setmana. Apa, adeu.